Bon vespre. Avui hem tingut un cel bastant nublat en molt de moments, sobretot a Mallorca i també a Menorca. Això sí, tot i això, les temperatures han pujat avui, amb màximes ja en torn dels 30 graus, fins i tot superiors a bastant d'indrets, sobretot de Mallorca. També els han fregat a punts de les Pitiuses. I una tempesta a primeres hores del matí que teníem, en aquest cas, a Mallorca. Hem de parlar d'aquesta tempesta que hi havia avui de matí, que deixava molt de llamps, també molt de troncs, sobretot quedava a dins la mà, però que deixava el cel bastant ennegulat a Mallorca i també a punts del sud de Menorca. Repassem ja aquestes temperatures màximes d'avui, que, com dèiem, han pujat un poquet respecte a ahir. Ja s'han arribat als 32 graus a la pobla, també moltes poblacions de Mallorca i de les Pitiuses han superat els 30, i en el cas de Menorca han arribat en torn dels 29 graus, també en es marcarà el 30 Porreres, 30 Campos o també a Eivissa. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat. Aquesta és la tempesta que hi havia a primeres hores del matí, situada entre Mallorca i Catalunya, que deixava aquesta enclusa tan ben marcada. Ha costat desfer-se aquesta tempesta, després quedava un cel estirat, i a partir del migdia han tornat a tenir bastant de núvols, sobretot Mallorca i Menorca, en aquest cas Eivissa i Formentera, quedaven bastant al marge, i el cap vespre, que era bastant més tranquil, encara tenim algunes petites ennegulades. Què ens diu la previsió? Doncs la previsió ens diu que parlarem de caloreta aquests pròxims dies, una pujada de la temperatura. Demà encara cap al sud de la península tindran 34-35 graus, i aquí també els fregarem. Pujarem en torn dels 32-33 graus, tant demà com també dimarts. Si, per tant, anem a repassar ja aquesta previsió encapçalada demà per un cel mig ennegulat a les Pitiuses, un ambient de basca amb aquest vent de xaloc que el dematí de prest serà fluix, però a mitjan de matí ja es reforçarà i ja farà pujar les temperatures de valent en torn dels 32 de màxima. Un dia, com comentàvem, mig ennigulat, a partir de mitjan de matí i migdia els núvols que es faran més abundants, i no descartam que a partir del cap vespre es pugui veure alguna tempesta, sobretot a dins de la mà, en torn amb Eivissa i Formentera. En principi no hauria de tocar a costa, però sí que se podrien veure ennigulades més desenvolupades. Un dia també tranquil a Mallorca, però també ventós a partir del cap vespre a tot el litoral sud i també del llevant de Mallorca, un dia en què els núvols també aniran a més. El cap vespre quedarà el cel ben entelat, i ja veus que les temperatures a l'interior nord de Mallorca en torn dels 33, fins i tot de manera puntual 34 graus. Demà de matinada sí que podríem tenir qualque tempesta cap al sud de Mallorca, qualque petita enruixada. A Menorca parlarem també d'un temps marcat per aquests ennegulats alts, un dia novament de calor, de xaloc. El cap vespre també serà en cops moderats, i això faria que la mà tornem a parlar de qualque redal de moró al sud de Menorca a partir del cap vespre, perquè al dematí encara moltes àrees de marejol a Menorca, encara aquestes zones en torn dels 50-60 centímetres a Eivissa i Formentera, ben sempre que serà de xaloc de força 2-4. Dimarts, un dia càlid, un dia novament amb algunes pinzellades de nigulatzals, preferiment cap al nord de les illes, més a sol cap a Eivissa i Formentera, novament vent de xaloc, i dimarts podríem arribar als 34-35 graus, preferentment en aquest redal del nord de Mallorca. I els pròxims dies, núvols que aniran a més, dimecres a migdia cap vespre podrien tenir qualque ruixada a l'interior de Mallorca, però sí que entre dijous i divendres haurem d'estar pendents en aquestes ruixades, a qualque tempesta que hi podria haver a qualsevol indret de les illes. Vent de component nord faria baixar la temperatura, i aquest dos dies sí que parlaríem de més inestabilitat. El anirem seguint els pròxims dies. Res més, que vagi bé. Adéu.